torna la Festa Major de Sant Cugat de sempre, que aquest any serà una festa llarga amb 6 dies d'activitats, del 28 de juny al 3 de juliol, i amb una programació amb més de 200 activitats per a tothom, i amb la voluntat de reviure l'esperit festiu i la il·lusió de recuperar els carrers de nou. Estem convençudes que torna molt millor, molt millor, i aquesta serà una gran festa major amb 52 aproximadament entitats que hi col·laboren, amb les quals organitzem col·lectivament moltíssimes de les entitats que s'hi fan, una festa major per tots els públics, per totes les edats. El pregó anirà a càrrec d'una representació dels 25 clubs esportistes de la ciutat per posar en valor la importància de l'esport femení de totes les edats, disciplines i espais competitius. Un pregó coral on participaran atletes com l'Alicia Hernández, que va aconseguir el rècord del món en triple salt a la seva categoria l'any passat. S'ha de promocionar molt, molt, molt més a l'esport en general i sobretot l'esport femení, perquè hi ha esports, per exemple el meu, l'atletisme, que gràcies al Club Muntanyenc hi ha molta promoció i està molt equilibrat, nens i nenes. 6 dies de festa i unes 200 activitats que són possibles gràcies a la implicació de 52 entitats de la ciutat que han col·laborat en organitzar els actes o en la seva gestió, la gran majoria vinculats a la cultura popular. Realment la cultura popular i tradicional és evidentment l'eix central de tota la nostra festa major. De fet, estic molt contenta també de poder recuperar els dos seguicis festius que fa un parell d'anys que no podem celebrar com a tal. A més de la tornada dels seguicis, des de la coordinadora d'entitats de cultura popular i tradicional catalana al Sant Cugat, aquest any volen destacar també la trobada d'entremesos de dissabte 2 de juliol al matí. I és una trobada d'entremesos on els entremesos que hem pogut portar són entremesos que no surten de la ciutat i estan fent una gran excepció per venir a Sant Cugat. La música en directe també torna a ser un dels grans protagonistes de la festa, amb caps de cartell com La Pegatina o Joan Miquel Oliver. Més de 100 propostes musicals on destaquen especialment els sacugatencs Arnau Griso, que s'acomiaden aquest any amb una gira que els portarà també per la Festa Major de Sant Cugat. Jo sóc l'Arnau Blanc, Arnau Griso és el grup que formem, l'Eric Griso i jo. Vam estar molt encertats amb el nom el dia que el vam escollir, com veieu, sempre hem de donar explicacions. I bueno, l'evidència que ens hem de separar és que jo estic aquí i ella està a Madrid, som molt, molt categòrics amb això i intentem sempre estar separats per demostrar que ens hem de separar. I és que no ho podíem fer d'una altra manera, que és venir a Sant Cugat. Ja ho vam fer a l'Auditori, però era un concert a dins d'un cicle privat, i crec que el millor que podíem fer per tornar tot el que ens ha donat aquesta ciutat a tots els nivells, si és que som els dos d'aquí, que ja és casualitat, era fer un concert a dins d'aquesta gira de comiat, que no és que fem masses concerts a pobles o festes majors, perquè no és precisament el que volem fer, però crec que aquí és algo que li devíem a la ciutat. Aquest any l'Ajuntament també ha produït barrets de palla de la Festa Major com a element identitari que es podran recollir al punt d'informació de l'Oficina de Turisme a partir del 28 de juny. La Fira d'Atraccions torna a l'espai del costat del Cap La Mina, el concurs de rossos a la Rambla del Celler, el darrer dia de festa, i el tradicional ball del Pagalí Joan, amb 71 parelles d'adults i 20 parelles infantils, que es durà a terme, com sempre, la dia de Sant Pere al vespre. Televisió Sant Cugat, com sempre, dedicarà tota la seva programació a la Festa Major durant aquests dies. I trobareu la programació completa d'actes a la nostra web, tvsantcugat.cat, i el número de juny de la revista Sant Cugat Magazine. Primer dia de vacaciones, una fiesta ilimitada, rascarse los cojones, disfrutar haciendo nada.